Són bosses de capdells de marihuana, i així fins a superar les 32 tones. 32 tonelades de marihuana eh, equivale a 1.100.000 plantes. És la major partida de marihuana envasada del món que s'ha trobat fins ara. L'operació Jardines va començar el passat mes de setembre a Toledo i ha continuat fins avui a altres indrets com Ciudad Real, València i Astúries. Començó en una inspecció de la Guàrdia Civil en les plantacions de cañam industrial que hi ha en Villacañas. Els eh, principals investigadors, per així dir-ho, pues, es, eh, posseïen una empresa, adquirien les semilles, otra segunda la transportava, otra la sembrava i y... Así iban recolectando y secando, pues, todas las plantas. Luego, finalmente, la empresa inicial volvía a adquirir las plantas ya secas con los cogollos y las almacenaba en dos naves. A horas